Pare Abat i comunitat del Santuari de la Mare de Déu de Montserrat. Germans tots. M'agradaria fer una pregunta, a part d'impressionar, viure des d'aquí i parlar a tanta gent que no conec, però que participem del mateix misteri del Senyor i que cada diumenge acudim a la nostra parròquia a celebrar el Crist. Aquí, davant de la Mare de Déu de Montserrat, quan veig gent de totes parts, és bo per fer-nos una pregunta. Per què pugem a Montserrat? La paraula pujar té una significació especial en la nostra vida cristiana. Però pujar aquí, per què i per a què? A mi m'agradaria insistir-vos el que tots ja sabeu. De vegades, les nostres predicacions o paraules poden quedar molt repetides o molt rutinàries, però és bo que es preguntem sempre algunes coses fonamentals. Jo crec i vos invito a que sigui així. Veniu aquí a lloar Déu, a donar-li glòria a Déu per tot el que ha fet per al món, per la nostra Església i per les nostres famílies. Veniu també a participar del misteri de Crist en l'Eucaristia. És l'acte més important de la nostra vida i de la nostra Església. I veniu també a raonar amb la Mare de Déu, amb la Mare de Jesucrist, a demanar-li, a donar-li gràcies, a contar-li coses. És una situació realment personal que vos pot fer bé a tots vosaltres. També és cert que, a part de pujar personalment, de vegades ho feu en comunitat, en grup. Avui nosaltres, la gent de Lleida, jo sóc el bisbe de Lleida, hem pujat també aquí uns dies al recés, a la contemplació, a donar-li gràcies a la Mare de Déu per tot el que es fa. La cofradia de Lleida dedica cada any uns dies a pujar i estar propet de la patrona. És un any per a ells molt significatiu. Han restaurat la cofradia i l'altar, el retaule que tenim a la catedral de Lleida. S'ha unit també la parròquia de la Mare de Déu de Montserrat de Lleida a lo que significa la cofradia d'allí. Sabeu tots que estem celebrant o hem celebrat els 800 anys de la cofradia de la Mare de Déu. I sabeu que confrare vol dir germà unit a altres germans. I és bo i sabeu que és important que la nostra fe la sapiguem viure en comunitat, en confraria. Per això animar-vos a tots. Feu confraria, feu comunitat, feu que els vostres sentiments i desitjos siguin compartits per tots els germans en els que s'encontreu al llarg del dia. Jo li demanaré avui, en el grup gran que ha vingut de Lleida, que siguem sempre sincers, conseqüents i que constantment la nostra vida sigui un reflexe de la glòria a Déu, del misteri de Crist i de la devoció i presència de la Mare de Jesucrist a la nostra vida. També dir-vos el que cada diumenge vos diuen els mossens en les parròquies. Un breu comentari de les lectures que acabem de proclamar. Són molt importants cada diumenge i cada diumenge mos toca a cadascú de nosaltres preguntar-nos: això que m'he escoltat, com aplicar-ho a la meva vida? El que mos ha dit el Senyor per a tots, com posar-ho en marxa des de l'interior de cadascú de nosaltres. Perquè avui tenim 3 lectures. Sols m'agradaria donar-vos un consell, que després, a casa, alguns ho feu abans, torneu a llegir la segona lectura d'avui,
que no faré referència massa en aquest moment. És Sant Pau als cristians d'Efes que conta què és això de la benedicció de Déu en la vida de totes les persones. Llegiu-la altra vegada, mediteu-la, agraïu-li al Senyor eixa benedicció que fa per a la nostra vida. Perquè avui voldria comentar-vos el que mos diu Amós en la primera lectura i Sant Marc en l'Evangeli en paraules de Jesucrist. Sabeu que tots els cristians tenim sempre les dimensions nostres en ganes de posar-les en marxa. Escoltem la paraula de Déu, la vivim tota, la intentem viure i també després estem obligats des del baptisme a anunciar-la als demés. Quantes vegades heu sentit el mateix? Escoltar, viure en coherència i predicar als demés. Perquè avui jo crec que d'aquestes tres dimensions les lectures es fixen més en la paraula anunciar. En la primera lectura li diu el Senyor a Amós, li diu un altre: vés i profetitza, vés i anuncia. I Amós li diu: jo no sóc profeta, jo no puc parlar. I al final el Senyor li torna a dir: vés i digues al meu poble i profetitza al meu poble. Profetitzar no significava ni en aquell moment ni mai adivinar, sinó ajudar a convertir al seu poble als manaments de Déu. El Senyor li ofereix a Amós que siga el gran anunciador de la seva voluntat al seu poble. I després, en l'Evangeli, Sant Marc mos recorda el que es deia el Senyor: vos envio de dos en dos, aneu a predicar per tot arreu. És cert que l'enviament d'avui posa com a tres condicions o tres situacions distintes. Aneu sense res, sense bastó, sense diners. És la gran prova de l'austeritat de lo que té que fer cadascú de nosaltres i la mateixa Església. Anuncieu a Crist en paraules i en la vostra vida. La segona cosa que posa, en austeritat, i la segona: n'hi ha gent que no vos acceptarà, n'hi ha persones que vos rebutjaran, que es quedarà indiferent al vostre missatge. Actueu també en conseqüència seguint el que jo he dit i he fet. Perdoneu, no us desanimeu en dir una vegada i dos i 1000 vegades a qui anuncieu i per què viviu. Segona situació. I tercera, preocupeu-vos o cureu els malalts. Sempre tenia clar el Senyor. Una cosa és dir Senyor, Senyor, però no entrarem en el regne de Déu si no ens posem a actuar segons les seves paraules i les seves intencions. Austeritat, respecte als que no accepten la nostra fe i també preocupació constant per tots aquells que més pateixen i viuen amb nosaltres. Tot això per dir-nos uns a altres: estem obligats a donar fe de la nostra esperança, a donar raó de lo que nosaltres creem. I això no és una condició exclusiva dels bisbes, dels mossens, dels monjos. És algo que ens afecta a tots els batejats. Tots nosaltres estem obligats a que quan ens pregunten per què creem, per què posem la confiança en el Senyor, per què actuem d'aquesta manera, tenim que donar resposta. Segurament no caldrà que ens dediquem sols a parlar, perquè sabeu ja de sempre que resulta fàcil parlar. És molt més complicat actuar amb coherència seguint els manaments del Senyor. Per això jo vos diria a tots: no parleu sols, però parleu. Actueu, estimeu a tots, doneu a conèixer el manament fonamental del Senyor i feu-ho personalment, perquè així vos respondrà
el Senyor al final de la vostra vida. Per què has escollit, per què has acollit a cadascú de nosaltres. Però feu-ho també en comunitat, a la vostra parròquia, al vostre moviment apostòlic, en la vostra confraria. És importantíssim que se'n cau recolzar-vos per els germans i que participeu vosaltres en tota la tasca que fa la confraria i que ajuda els demés. Per això nosaltres avui li donem gràcies per els 800 anys de la cofradia de la Mare de Déu de Montserrat. Aquí avui sou persones vengudes de 1000 puestos distints de Catalunya, inclús de gent de fora, d'aquí. I tots mireu a la Mare de Déu i li dieu: Mare nostra, dona'ns, ensenya'ns 1000 paraules que utilitzeu per parlar en ella. Però feu-ho també en comunitat. Hem celebrat els 800 anys i ara estem preparant també el mil·lenari de lo que significa la Mare de Déu en aquest lloc sagrat. Que tots nosaltres tinguem la capacitat i la il·lusió de fer això com una cosa nostra. No és algo dels que viuen aquí com a comunitat, és algo d'església. Mos diu a tots. I la gent d'església hem de viure amb coherència i predicar a tots els que venen, com a turistes, com a miradors de tot això, que la nostra fe és més important que la paraula i la vista. Per a nosaltres, quan mirem a la Mare de Déu, va la nostra vida en eixa mirada i en eixa petició. Que el Senyor mos ajudi a tots en aquests moments i que el Senyor mos doni sempre l'exemple i la gràcia de trobar-nos a la Verge Maria per a que ella mos conduïsca a lo que ell mos ha dit en la seva vida i en el seu missatge. Avui més que mai. Quantes vegades es queixem tots que sembla o és real que n'hi ha menys evangelització, menys presència de la fe cristiana a la nostra societat. Però no ens conformem queixant-nos. Actuem, busquem coherència, busquem autenticitat de vida, de manera que molta gent es pregunte per Jesucrist quan ens veu actuar, parlar, desitjar i actuar en conseqüència. Que la Mare de Déu de Montserrat ens ajudi a tots a trobar-nos sobretot en Crist, el seu Fill i germà nostre.